¿Qué tal? Buenas noches, bienvenidos. Comenzamos ahora en 7 Televalencia, muy pendientes de toda la actualidad. Hoy con una invitada especial, es la síndic de Podemos, el Les Corts Valencianes. Ha sido hoy un día intenso, el Les Corts, lo hablaremos con ella y también de todo lo que está ocurriendo. Nayara Dabó, buenas noches. Buenas noches. Y gracias por estar con nosotros. Día intenso Les Corts, había sesión de control. Exacto, sí. Y Nayara también ha tenido la oportunidad de preguntar al presidente. Lo comentaremos todo, pero sin duda alguna es la noticia destacada de la jornada, noticia histórica, la exhumación de Franco, máxima expectación. Así se ha vivido la jornada. Son imágenes de la salida de los restos de Francisco Franco del Valle de los Caídos. El dictador ha sido exhumado casi 44 años después de su muerte, en medio de fuertes medidas de seguridad y una amplia expectación mediática. Medio millar de periodistas de todo el mundo se han acreditado para seguir de cerca el dispositivo al que solo ha tenido acceso un reducido número de personas, además de los 22 familiares entre nietos y bisnietos. Entre ellos, los operarios estrictamente necesarios para extraer la losa de 1,5 toneladas de peso de la tumba, un forense, la ministra de Justicia Dolores Delgado y autoridades del Gobierno en calidad de testigos. Francis Franco, el mayor de los nietos del dictador, ha asistido con una bandera preconstitucional. La exhumación ha durado casi 2 horas, tras lo cual el féretro ha sido trasladado a hombros por familiares, hasta un coche fúnebre en la explanada de la Basílica. Hasta el Valle de los Caídos también se han acercado nostálgicos y curiosos. A dar testimonio de mi lealtad. De nuestros corazones no lo van a quitar nunca. Bueno, con ver el helicóptero que salga me voy a quedar conforme. Sí, me parece bastante bien. Tenía que haber sido antes. Desde la explanada del Valle, el ataúd, el mismo con el que fue enterrado Franco en 1975, ha sido trasladado a un helicóptero de las Fuerzas Armadas, donde la falta de espacio ha dificultado las operaciones. A bordo han viajado, entre otros, la ministra de Justicia, el abogado de la familia Franco y el nieto mayor del dictador. El resto de la comitiva se ha trasladado por carretera. En su camino se han topado con una concentración no autorizada de simpatizantes del dictador, en la que ha participado Antonio Tejero, uno de los líderes del fallido golpe de Estado de 1981. Ya en el cementerio de Mingo Rubio, en El Pardo, los restos han sido reinhumados en el Panteón, en el que está enterrada su viuda Carmen Polo. A petición de su familia, se ha celebrado una misa privada oficiada por el prior del Valle de los Caídos y el hijo sacerdote de Tejero. El Gobierno busca cerrar así un capítulo de la historia de España y corregir lo que considera una anomalía democrática, que un dictador tenga una tumba de Estado donde ha permanecido desde su fallecimiento en 1975. Bueno, pues así ha sido la jornada histórica. Nayara Dabó, síndica de Podemos, ¿cuál és su valoración al respecto de lo que hemos vivido hoy? Sí, jo crec que avui hem de celebrar que per fi traiem les restes del dictador del Valle de Cuelgamuros i que, per tant, pues tenim una democràcia més justa i reparadora, que han sigut molts anys de lluita dels demòcrates i que és un pas endavant que fem molt important i que hem de continuar, perquè no és suficient sols en poder treure al dictador d'eixe mausoleu, sinó que encara tenim molts passos endavant que fer respecte a la reparació de la dignitat de la democràcia d'este país. La oposición califica esta medida de electoralista. ¿Cómo se ve desde su formación estas críticas? La veritat és que, com dèieu en el vídeo abans, crec que fa molts anys que hauria d'haver-se produït aquest fet. Som dels pocs o dels únics països, i sobretot si contem de l'Europa, que continuàvem tenint un dictador que a més ha representat una de les dictadures més sangrentes del continent, doncs en un lloc on podia anar a visitar-se'l, i per tant, com deia, ha sigut molt positiu que poguérem treure'l, però no ens hem de conformar, sols en això hem de continuar endavant. Bueno, pues se cumple así también la Ley de Memoria Histórica aprobada en el Congreso de los Diputados. Valoración de la síndica de Podemos ante esta noticia que hemos seguido en directo prácticamente desde todos los medios de comunicación. Volvemos a la Comunidad Valenciana, nueva síndica de Podemos. ¿Cómo se lleva esta etapa, esta nueva fase y cómo ha arrancado desde su punto de vista el curso político muy intenso, sobre todo también marcado por la convocatoria de elecciones? En cuanto a lo primero, ¿cómo se ve como síndica en Les Corts? Pues la veritat és que ha sigut una etapa que és molt il·lusionant, però també l'agafa amb molt de respecte, no? I molta responsabilitat,
perquè al cap i a la fi és portar la veu d'una coalició política d'Unides Podem, que ho faig, a més, amb companyes dones, perquè tenim un grup parlamentari majoritàriament de dones, bàsicament som el 90% dones, i crec que era un pas molt important que per primera vegada la síndica o la portaveu fora una dona i que les portaveus adjuntes també ho siguen. Mucho nos queda por recorrer en este aspecto, ¿no? En la igualdad, pero vamos haciendo camino. Exacte. En este sentido. Nayara, hablamos de una formación, Unidas Podemos, que llega al gobierno a diferencia de la pasada legislatura, ¿no? Sí. ¿Cómo es este cambio en su formación? Doncs això és la diferència més gran que marca el Botànic primer del segon Botànic, és que aquesta vegada som 3 socis de govern i que per tant considerem que el Botànic va avançar i va suposar un canvi en el 2015 de les polítiques que duia el Partit Popular fent durant 20 anys, i ara el 2019 el que hem aconseguit és completar aquest Botànic amb el tercer soci que som nosaltres, i crec que estem demostrant, ja no sols així a la comunitat, sinó que estem demostrant a la resta d'Espanya que vam ser pioners en aquest tipus de governs, en governs de coalició que estan funcionant perquè estan fent polítiques que posen al centre a les persones. Nos centramos enseguida en les Corts, en lo que ha ocurrido hoy, en lo que se ha anunciado hoy y también en la pregunta de la síndica de Unidas Podemos, pero le decía yo que ha sido un inicio de curso político muy estresante, con muchos temas, con muchos focos de atención. El primero de ellos, Cataluña, que también se ha colado en el debate de les Corts Valencianes. ¿Cuál es su opinión al respecto de la sentencia del procés y del momento que estamos viviendo con este tema, con este conflicto? La veritat és que, com dius, estem tenint un inici de sessions parlamentàries molt intens, i el tema de Catalunya havia d'arribar perquè, a més, evidentment, de ser una comunitat germana que ens uneixen llaços històrics, culturals i la llengua també, crec que no és una qüestió sols catalana, és un problema d'estat perquè ens immiscueix a tots, i justament avui nosaltres li preguntàvem al president i li proposàvem que el Botànic i la Generalitat Valenciana poguera ser una institució oberta a mediar entre el govern central i la Generalitat catalana, just perquè així hem donat exemple de poder-nos posar d'acord diferents forces polítiques que som ben diferents, però que amb diàleg, amb cessió de totes les parts i amb consens hem aconseguit conformar un govern, i per tant nosaltres pensem que podem extendre la mà per ajudar a posar solucions a aquest conflicte que, com deia, al final no és una qüestió catalana, sinó és una qüestió d'estat. Bueno, pues vamos a ver ese momento, esta pregunta que lanzaba la síndic de Unidas Podemos y la respuesta que tenía del president hoy en les Corts Valencianes. Menys retòrica inflamada i menys testosterona. En política, ningú té la veritat absoluta. Espanya necessita més Botànic i menys confrontació. Ni d'ull, ni 155, ni cops de pit. La via valenciana, federal, superadora, el Botànic, marcant rumb i model a seguir. Fem del Botànic i de la Generalitat Valenciana una institució oberta a mediar entre el govern central i la Generalitat catalana. Tenim un paper reduït, probablement, i no volem tindre més paper del que ens pertoca. Però el que ha dit vostè, estic absolutament d'acord en una qüestió que és central. El govern de la Generalitat, i per tant, el paper de la Comunitat Valenciana serà sempre un paper actiu, favorable a l'acord, al consens, al diàleg. Això serà sempre el nostre paper. I nosaltres, com també vostè ha dit molt bé, nosaltres no som simplement uns observadors en el que no ens importa el que passa ni ens importa els resultats de la qüestió. Nosaltres volem estar com uns observadors actius, perquè ens juguem molt tots plegats. ¿Le ha convencido los argumentos del presidente? Sí, la veritat és que hi havia que el que demostrem, i també amb l'exemple del Botànic, és aquesta capacitat de diàleg, de consens, i és més, agafava el testimoni quan deia no anem a ser més observadors passius, sinó el nostre paper ha de ser actiu,
perquè si entenem la crisi o el problema polític sols amb una mirada estreta, com algo que afecta a una part del nostre país, al final el que voldrem és que aquesta part ho solvente com puga entre ella mateixa, però si comprenem que així, després de tindre una crisi econòmica molt forta i una crisi político-institucional, el que ha vingut darrere és una crisi territorial que ens està demanant que parlem inclús de la reforma del sistema de finançament, perquè també a Catalunya va començar així, igual que ara si reivindiquem un sistema de finançament més just, també van començar allí, i al final el que demostra és que hem de parlar tota Espanya de com volem que siguin les nostres relacions, quins models solidaris volem donar-nos entre nosaltres per construir una Espanya més àmplia, que pensem que és tot el contrari al que està demanant, per una banda, la tensió recentralitzadora i per altra, la tensió unilateral. I ahí aportem nosaltres el punt mitjà. El punt mitjà. En torno al tema de Cataluña, y por cerrar, estamos viendo imágenes de las protestas vividas en los últimos días en torno a la sentencia del proceso del Tribunal Superior. ¿Cuál es su opinión al respecto? Hay que respetarla, lógicamente, y sobre todo, ¿qué opinión tienen de sus socios de gobierno, de Compromís y de esa parte, ¿no?, del bloc que ha sido un poco más rotunda en este aspecto? Jo crec que així, quan parlem de la part judicial, és just el que nosaltres veníem dient, ja no la sentència o el que ve després de la sentència, sinó el que venia abans. Mai la judicialització d'un problema va ajudar a resoldre-lo. Nosaltres sempre hem dit jutges i forces i cossos de seguretat no han de ser qui resolguen el problema, hem de ser els polítics, i quan els polítics no fan política, doncs venen els fracassos. I per tant pensem que era un error que els principals dirigents de les institucions, tant del govern central com en aquest cas de Catalunya, volgueren donar l'esquena a parlar i, per tant, delegaren la seva responsabilitat en el sistema judicial. Això va ser un error. I així, com deia abans, jo crec que nosaltres just som exemple amb diferents socis, amb Compromís, amb el PSPB, amb Unides Podem, que podem tindre plantejaments inicials molt diferents, i el que hem demostrat és que quan hi ha que arribar a un acord, s'assentem, parlem durant setmanes si fa falta i arribem a acords. I aquest és el camí i aquesta és la forma que hem d'extrapolar per a Espanya. Con diálogo cree que se debe resolver el conflicto de Cataluña, esperemos. Per supost, no hi ha cap conflicte polític que se solvente sense diàleg. Y en torno a la pregunta que le hacía de sus socios de gobierno de Compromís, que pidiendo la amnistía de los presos políticos. Sí, per la part judicial hi ha diverses formes en què es pot prendre la via o seguir el camí. No sols una amnistia, hi ha també la capacitat d'indult, el govern té la possibilitat d'indultar els presos, però una amnistia política nosaltres entenem que fa falta un consens polític molt ampli que segurament ara no hi haurà. Però hi ha diferents coses que es poden posar damunt de la taula. L'altre dia també preguntàvem per la reforma del Codi Penal i nosaltres diem si propostes es poden posar damunt la taula, però per a resoldre un conflicte polític hi ha que parlar i fer política. Pues queda clara la postura al respecto del conflicto de Cataluña. Hoy invitada especial la síndic de Podemos, Nayara Dabó, en Agora con toda la actualidad. La veíamos realizando esa pregunta al presidente y un momento importante esta mañana. Anunciaba Ximo Puig presupuestos, los habrá. Vamos a escucharlo. Es anuncia que la Comunitat Valenciana, com vostè sap, comptarà amb uns nous pressupostos per al proper any que el Consell aprovarà a la propera setmana. Seran uns comptes que garantiran l'ampliació de drets dels valencians i les valencianes, que enfortiran l'estat del benestar propi i avançat, que potenciaran l'educació i la sanitat pública, que consolidaran el creixement econòmic innovador, sostenible i inclusiu, que contribuiran a la creació d'ocupació de qualitat. En definitiva, uns pressupostos per garantir l'estabilitat en temps d'incerteses, per enfortir l'autogovern en temps de recentralització i per avançar en els drets de valencianes i valencians que alguns posen en dubte. Es uno de los titulares que nos deja también la jornada en les Corts Valencianes, presupuestos que llegarán a les Corts ya el jueves y se explicarán del 4 al 6. Este es el calendario. ¿Cuál es su valoración al respecto? Una valoració molt positiva. Nosaltres ja venim dient de fa temps que necessitàvem uns nous pressupostos perquè, a més, així podíem mostrar l'avanç i l'estabilitat del govern del Botànic. A més, ara tenim dos noves conselleries que necessitaven, a més de dotació pressupostària nova. Una d'elles és de la qual té titularitat Podem, que és la Conselleria de Vivenda, i per tant és positiu que tinguem uns nous pressupostos.
acotats al nou context polític que tenim, tot i saber que tenim la dificultat o la incertesa del govern central i, per tant, de totes les transferències i lliuraments a compte que han d'arribar de Claro, porque aquí govern. estaba la cuestión, esperarse al resultado de las elecciones generales, esperar a los resultados del gobierno central o presentar unas nuevas cuentas. ¿Cree que la decisión es correcta? Sí. Nosaltres pensem que la decisió és correcta perquè, com deia, no és el mateix context el de l'any passat que el d'aquest any. A més, renovem govern i, per tant, pensem que són necessaris. Ara bé, això no lleva que tenim una gran dificultat i és no saber exactament què ens arribarà, ni tampoc com ni quan ens arribarà. És una crítica que nosaltres hem fet moltes voltes, no? Encara que el govern central estigui en funcions, el govern així de les valencianes i els valencians no està en funcions i necessitem, a banda dels diners que són nostres, tot el deute històric que té amb nosaltres el govern central. ¿Tendrá de nuevo los presupuestos, una partida dependiente de esos famosos 1.000 millones que se presupuestan pero que no llegan a la Comunitat Valenciana? Clar, nosaltres és una manera de reivindicar-los? Sí, tenim, això veurem amb els comptes que ens presentarà el conseller Soler, però sí que és cert que nosaltres hem de continuar reivindicant un finançament just, perquè al fi i a la cap el que suposa que no ens arriben els diners és que no puguem executar les polítiques que així veiem necessàries per a garantir els drets dels valencians i les valencianes i veure que no podem disposar dels diners que, a més, són nostres per a fer, com deia, diferents tipus de polítiques, no ho podem permetre, no? I sobretot quan estem parlant, com deia el president, de més autogovern, perquè pensem que quan més propers siga l'administració pública que doni els serveis a la ciutadania, millor ho farà. I, per tant, és que no reivindiquem res més que el que és nostre. ¿Hay preocupación en el gobierno valenciano de las cuentas de la Generalitat? ¿Hay preocupación por lo que no llega, como usted planteaba, y sobre todo por si pueden haber esos ajustes o recortes que ya se han anunciado? Sí que és cert que per a fer un pressupost on no tenim totes les dades és més difícil, no? Totes les xifres, i el que ens preocuparia és que hi haguera un govern central que també, com deia el president, tirarà cap a l'atenció recentralitzadora, i que ara mateix sembla que vol llevar-nos competències i recursos i que no ens tornen els diners que són nostres, perquè els necessitem igual que es necessita qualsevol altra comunitat autònoma. Així i tot, jo crec que hem demostrat que, tot i ser una comunitat infrafinançada, estem fent unes polítiques que estan començant a regenerar les institucions i que van començar a reposar moltes de les polítiques nefastes que havia fet el Partit Popular, sobretot pel que feia a dependència, a educació, a sanitat, a vivenda, i ahir el Botànic, amb totes les dificultats exteriors que ens arriben, continuem caminant i anar endavant. Y ante esta situación habrán ajustes ya anunciados o recortes, como se quieran llamar. ¿Les convence las explicaciones que dio el conseller en torno a este tema? Sí, el conseller va vindre a una comissió per poder explicar tota la situació econòmica que teníem, i sí que era cert que el fet de que el govern central en aquest moment en funcions diguera vos fem arribar a través del FLA una part dels diners que vos toca, ve condicionat a que feu una sèrie d'ajustos que vam dir que mai haurien de ser en drets socials, com podia ser vivenda, sanitat, educació, i que en tot cas nosaltres acceptaríem des de les nostres conselleries que foren en partides que ja sabíem que no es podien executar, i per tant diners que realment no ens anàvem a gastar. Sempre hem dit que ahí està el límit. Mai podrem retallar drets, en tot cas treure diners de partides que no es poden executar. I al final moltes d'aquestes coses sempre duen a la mateixa arrel, no? I és aquesta falta de finançament que tenim real, que si tinguérem els diners i ens retornaren els diners que són nostres, no estaríem així parlant de esto, lógicamente. Por lo tanto, usted afirma que su grupo no consentirá, ¿no?, esta parte de recortes, sobre todo en el área que dirigen, que es la de vivienda. Clar, és que jo crec que ahí és molt important diferenciar, per a no fer-nos trampa les paraules, retallades d'ajustos, perquè quan nosaltres parlàvem de retallades, i hem parlat de retallades com una forma de fer política, ha sigut amb governs del Partit Popular, que tot i tindre la capacitat de poder invertir en serveis socials, en educació, en sanitat, en dependència, decidien no fer-ho i invertien en grans obres faraòniques que encara avui estem pagant les sentències. Això són retallades. Després és cert que quan, sobretot i damunt per qüestions externes, no ens arriben els diners que són nostres i hem de dir
d'on podem llevar partides, doncs han de ser de partides, com deia, que ja sabem que no anem a poder executar, perquè a més ahí entra el tema del personal. Moltes voltes no podem executar partides perquè no tenim suficient personal treballant en l'administració pública. I això ve perquè tenim les famoses lleis Montoro, aquelles de racionalitat i sostenibilitat de l'administració pública, que el que van fer va ser minvar l'administració pública i convertir-nos en un dels països d'Europa amb menys funcionaris per a treballar. Bueno, pues veremos qué pasa en este aspecto, lo seguiremos de cerca. Hoy hemos dicho que teníamos una invitada especial en Ágora, compartimos entrevista con la síndic de Unidas Podemos, Nayara Dabo. Hemos salido a la calle, algunas preguntas de los ciudadanos, ¿dispuesta a contestarlas? Sí, claro. Venga, pues vamos con la primera pregunta de la calle para nuestra invitada. ¿Qué le parece que Errejón vaya con Podemos a las próximas elecciones? Compromís, en este caso me imagino que bajo la marca de Errejón. ¿Cómo se valora desde ya en pre-campanya electoral? Sí, a veure, la veritat és que nosaltres sempre hem dit que és legítim que qualsevol persona o formació política es presente a les eleccions. Nosaltres sempre hem estès la mà per a fer fronts més amplis amb altres forces polítiques, ho vam fer amb Compromís. Crec que vam demostrar que ens anava bé, sobretot a ells, perquè nosaltres quan hem anat junts o quan hem anat separats hem tret els mateixos resultats, vam mantindre la representació institucional dels nostres 5 diputats d'ací de la comunitat i per això aquesta vegada vam tornar a tendir-los la mà. Finalment ells van decidir apostar per Errejón i per Mas Madrid i tal. ¿Fragmentará el voto? Sí. Sempre quan hi ha nous partits polítics o quan més partits polítics hi ha, doncs la ciutadania divideix el seu vot entre aquestes formacions. Però jo crec que sí, l'important és que en molt poc temps hem passat de viure en un sistema bipartidista on era molt difícil canviar certes dinàmiques a tindre un ventall d'oportunitats més gran al que escollir. Nosaltres sempre mostrem prudència, però en aquest cas jo també dic que estem prou tranquils perquè, com deia, hem mantès la representació institucional en aquesta comunitat, o sigui, la gent, els valencians i les valencianes han continuat donant-nos la seva confiança i, per tant, prudents, però tranquils. Bueno, en torno a este tema, por cerrarlo, Compromís opta por la marca de Errejón. ¿Esta decisión cree que puede interferir en las relaciones personales, relaciones dentro del gobierno autonómico? No, jo crec que no. Jo crec que com deia, ens hem d'acostumbrar a una política amb molt de diàleg, amb molta capacitat de negociació, de consens, de treballar molts partits i de moltes formes diferents i, per tant, jo crec que el govern continua igual de fort i igual d'estable. Bueno, más preguntas de la calle para nuestra invitada. ¿Cree que ha perdido el espíritu del 15M Podemos? Aquesta pregunta també ens la feu moltes voltes els periodistes, sobretot ara que entrem i que som govern, i que ens la fèieu ja quan entràvem a les institucions i ara que entrem al govern. Jo crec que el que estem demostrant és que totes les reivindicacions que fèiem al 15M hem sigut capaços de dur-los dins de la institució, de ser aquesta punta de llança de les necessitats i de les demandes de la ciutadania i, per tant, ara ja no sols podem fer força des de fora de les institucions amb la societat civil, que és molt important, sinó que, a més, podem ajudar tant des dels parlaments així com des del govern a executar aquestes polítiques. És a dir, que sigue vivo este espíritu. Sí, per supost. Jo crec que seguim reivindicant. Tenim, a més, una organització que continua amb una estructura, com sabeu, de cercles on la gent participa, d'estructures molt obertes, molt en contacte amb els col·lectius i amb la societat civil i per tant, continuem sent aquesta punta de llança dins de les institucions. Más preguntas a nuestra invitada hoy en Ágora. ¿Qué es lo que más le gusta y lo que menos le gusta de estar en el gobierno valenciano? Doncs, com tot, té els seus pros i els seus contres, però evidentment crec que té moltes més avantatges. El que ens agrada, evidentment, de formar part d'un govern és poder executar les polítiques que ens han fet arribar així, les demandes i les reivindicacions que deia que fa la majoria social, doncs no sols poder proposar-les al Parlament, sinó poder executar-les. Ara mateix som els titulars de la Conselleria de Vivenda i, per tant, podem començar a ampliar el parc públic de vivenda,
podem instar al govern central a que regule els preus del lloguer, podem treballar perquè hi hagi sempre una alternativa habitacional per als casos de desnonament o de violències de gènere i, per tant, tenim la capacitat de fer aquestes polítiques per les quals ens vam mobilitzar i vam voler entrar a les institucions. Esta sería la parte positiva, la de gestionar, y la otra cara, la negativa. Doncs la negativa és de vegades no arribar a tot el que voldríem fer o no arribar amb suficient rapidesa, perquè és cert que hi ha moltes coses que canviar, sempre hi ha coses que canviar i sempre hi ha drets que garantir i llibertats que ampliar i a voltes no aconseguim fer-ho amb tota la rapidesa que ens agradaria. La administración sigue siendo muy lenta, ¿no? Esto es uno de los temas que hay que resolver en las asignaturas pendientes. Exacte. Vamos con la cuarta pregunta para nuestra invitada, la síndica de Podemos. ¿Habrá recortes en el gobierno valenciano? Contestaba antes, reafirmamos la pregunta, la respuesta. Sí, evidentment. No és el mateix. Retallades no hi hauran perquè nosaltres tenim clar que no podem minvar els drets de la ciutadania i, per tant, com deia abans, per una falta de liquidesa que, a més, no és que nosaltres gestionem mal, sinó que no ens arriba des del govern central, en partides pressupostàries que no es puguen executar s'hauran de reduir. Y última pregunta de la calle. ¿Qué le parece el aumento de asesores en el gobierno valenciano? Doncs la veritat és que no ha hagut un augment d'assessors tan grans com de vegades sembla eixe rebombori. De fet, a la part proporcional que a Unides Podem li toca per estar dins del govern, ni tan sols hem arribat a cobrir eixa part proporcional que ens queda. El que és difícil a voltes és de parlar de la necessitat de tindre assessors als governs perquè hem viscut tants anys d'enxufisme i de veure que els partits polítics el que feien era fer servir les institucions públiques que són de tots per als seus propis beneficis partidistes, que després tornar-li a explicar a la gent que per a que funcioni un govern i funcionen unes institucions necessitem a gent treballant, siguin assessors com siguin funcionaris, doncs és difícil perquè venim d'èpoques molt negres. Però la veritat és que, com dèiem abans, patim d'una escassesa de personal que moltes voltes ens fa que no puguem anar tot lo ràpid que ens agradaria. Bueno, pues queda clara también la postura al respecto. Volvemos a les Corts Valencianes porque, aparte de ese anuncio destacado del presidente Ximo Puig en torno a los presupuestos, también anunciaba una nueva ley del juego. Vamos a escucharlo. I reforçarem la protecció de les persones vulnerables, entre elles els menors, que són els més vulnerables, amb la nova llei del joc. I els anuncio que demà el Consell de la Generalitat aprovarà el projecte de llei corresponent. La norma implantarà novetats com el control d'accés a peu de carrer per tal que els menors i les persones amb problemes de ludopatia no puguen accedir lliurement a l'interior dels locals. Control, prevención, importantes titulares, ¿no?, de esta nueva ley que se aprobará mañana. Sí, molt important. Una llei molt necessària i molt important perquè estem veient que s'està convertint en una xacra de la nostra societat, sobretot entre la gent més jove i dels barris populars, i per tant molt important començar a regular-ho per a que això no continuï estenent-se. Nosaltres ja fa mesos que venim denunciant-ho, de que s'havia de parar els peus a aquesta pràctica perquè estava infestant a la nostra gent jove i estava generant problemes molt greus. Bueno, pues será en contestación al síndic de Compromís el anuncio que realizaba el presidente Ximo Puig. Volvemos de nuevo a les Corts Valencianes ahora para escuchar a Toni Cantó, momentos que se han vivido tensos esta mañana también en les Corts. Usted se hizo famosa por esta camiseta. Yo le pido que tome las decisiones que debe tomar, porque si no pasará la historia por esta otra, por los hermanos Dalton de Compromís. Bueno, ¿cómo se viven estos momentos en les Corts? La veritat és que crec que el senyor Cantó ens té una mica acostumats a aquesta parnafernàlia escènica i la veritat és que crec que tenim una oposició una mica lletja i sobretot abanderada, com deia, per ciutadans que estan mostrant un talent agressiu i crec que fins i tot maleducat i moltes voltes masclista. Maleducado, masclista, enseñaba camisetas, en este caso, como estamos viendo
en imagen y la anterior que mostraba la sociedad de gobierno, Mónica Oltra, antes de llegar al gobierno. ¿No son las formas adecuadas entonces? Ja no es tracta tant de per què ensenyi una camiseta, això no és el problema, de vegades és el llenguatge que s'utilitza, la forma d'exposar-lo. Avui mateix també el senyor Cantó s'ha dirigit a personal d'una de les nostres conselleries, a una dona que és cap de gabinet d'una conselleria com una senyoritinga. Vull dir, crec que són ja paraules que a més rosen la... Bueno, a part de ser maleducades, crec que demostren molt de masclisme y poca decencia política. Bueno, pues una oposición ahí dura la que se está realizando. Ahí está la crítica de la síndic de Unidas Podemos al respecto. Y todo esto en un marco de precampaña electoral, lo comentábamos al principio. ¿No hay ambiente de elecciones? ¿Tienen la misma sensación? Pues jo crec que la veritat és que no ho comentàvem abans i crec que de moment estem encara en una situació de bastant calma. Crec que compartim amb la ciutadania una mica d'aquesta sensació de desassossec i de frustració de no poder tindre ja un govern central. Nosaltres vam estar fent molts esforços per fer-ho. De fet, des d'ací li dèiem al senyor Sánchez que simplement tenia que virar la mirada cap a la nostra comunitat i veure com el seu propi partit havia aconseguit conformar un govern amb les altres forces polítiques on nosaltres també estàvem i que estava funcionant i que, per tant, que el que España necesitaba era menos confrontación y más botánica. Somos ejemplo, de hecho se comentó mucho en campaña de gobierno a la valenciana, pero no se ha podido hacer realidad. ¿Qué ha fallado? Y sobre todo, ¿qué sensación tiene con los ciudadanos? Porque se ha provocado una desafección importante, preocupante, porque ha fallado el diálogo entre los políticos. ¿Hemos votado mal los ciudadanos? Está claro que no. Se mira con preocupación también desde la clase política esta falta de acuerdo, de mirar más por los ciudadanos. Clar, jo crec que els ciutadans ens vau donar un mandat molt clar el 28 d'abril, que era conformeu governs plurals i de coalició, si no algun partit haguera tingut majoria absoluta i s'haguera governat com s'ha fet anteriorment. Però això no és el que va eixir de les urnes. El que va eixir de les urnes és no li donem majoria absoluta a ningú perquè volem que es poseu d'acord diferents forces polítiques, perquè tenim una Espanya més moderna, més plural i més capaç de demanar diferents opcions i que entre elles es posen d'acord. Així hem vist com el PSPB, Compromís i Unides Podem, ens vam sentar a negociar el dia després de les eleccions, com vam estar setmanes negociant. Sí, exacte, costó, però és que unes negociacions costen si vols que isca un govern fort i estable, i per tant va suposar setmanes, va suposar reconeixement dels líders de les tres formacions i també va suposar que tinguérem molt clar quin serà el model que volíem. I això és el que des d'ací hem trobat en falta al PSOE d'Espanya, perquè allí el Partit Socialista no es va sentar a negociar fins 48 hores abans, quan després del veto a Pablo Iglesias, Pablo, amb una altura de mires que no ha hagut mai abans, va dir em faig a un costat. Sí, això suposa que pugui haver un govern, jo em faig a un costat i per tant parlem 48 hores abans d'una investidura. Ja se sabia que era molt difícil tancar un full de ruta d'un govern i de fet s'ha vist quan el dia després de la investidura fallida nosaltres vam dir ens tornem a sentar, no se n'anem de vacances en agost, s'assentem i parlem i el Partit Socialista va dir ja no hi ha possibilitat de coalició. Per tant, el que sembla és que tenien molt clar que el que valia per al País Valencià no els valia per a España y bueno, ens ha fet que tornem. Otra vez a elecciones. ¿Cree que Pedro Sánchez era un poco su estrategia volver a unas nuevas elecciones para intentar rentabilizar más votos? Doncs en retrospectiva això és el que sembla, perquè de vegades quan alguna cosa és la primera volta que es fa costa una mica més, però com dèiem teníem l'exemple així, teníem l'exemple d'un govern que s'havia sentat a parlar durant moltes setmanes per a fer-ho, que ja venia de 4 anys anteriors on també ho havia aconseguit i per tant tenien aquesta facilitat per poder veure com ho havien fet i la retrospectiva ens diu que volien anar a unes noves eleccions. ¿Pedía demasiado lo razonable Podemos en aquel pacto que se llegó incluso a pensar que podría salir adelante? Doncs la veritat és que jo crec que el que s'ha de demanar és la força o la proporció que ens han donat les ciutadanes i els ciutadans. Per això nosaltres demanàvem, primera, poder negociar tot un acord programàtic, que ja ho havíem pogut fer per als pressupostos que mai van eixir endavant, però a més un acord programàtic amb punts concrets, una plasmació temporal
d'aixòs punts i, a més, una dotació pressupostària per assegurar-nos que anarà endavant i després, per supost, un equip de persones que pogueren executar-los. I, per tant, jo crec que eren coses sensates i lògiques que anaven molt més enllà de quin ministeri, sinó de tot un conjunt de propostes amb una temporalització y un equipo de personas que lo pueden hacer. No sé si está pendiente de las encuestas, pero todo dice, aunque pocos ya creemos en los datos que nos dan, que podría reforzarse el bipartidismo tras las nuevas elecciones y bajada de votos tanto para Ciudadanos como para Unidas Podemos. ¿Cómo se ven estas cifras o estas encuestas, estos datos desde su formación? Y sobre todo si jugamos a política ficción, ¿qué cree que puede ocurrir después del 10N? Sí, política ficció és el que sempre fem abans perquè les enquestes, tot i que poden marcar una tendència, sempre hem de ser molt prudents perquè hem vist enquestes de tot tipus i després els resultats han... sido diferentes o a veces acertado, pero poco. Per tant, nosaltres, jo com dia abans, evidentment entenem que es pot generar desafecció en la gent quan veu que no complim amb el mandat que ens han donat i nosaltres el que diem és que és necessari anar a votar, que no ens podem quedar en casa, que ens han de tornar, que ara mateix l'acte de rebel·lia més gran que hi ha és anar a votar, inclús tornar a votar el mateix que s'ha votat per dir-nos heu de tornar-vos a sentar i posar-vos d'acord i per tant, tot i que ser prudents així, bastant tranquils perquè com deia abans hem mantès la nostra representació. Y sobre todo el Botánic, que ya ha vivido varias elecciones, tanto municipales, autonómicas, 2 ya elecciones generales, con lo cual sabemos que no les va a afectar a lo que es la relación entre los socios de gobierno. Yo creo que esto ya lo hemos vivido, ¿no? Sí, això ja ho hem viscut i és algo que crec que al que ens hem d'acostumar. Sí. Es nuestra primera entrevista que realizamos a la síndic de Unidas Podemos, Nayara Dabó. Le hemos preguntado la actualidad, le hemos preguntado del Escorts, pero si nos deja queremos conocer algo más personal suyo. ¿Nos abre un poquito la puerta? Venga, pues nos abre la puerta la parte personal. Varias preguntas a nuestra invitada. ¿El último libro que ha leído? Los hijos del Nilo, de Xavier Aldecoa. És un periodista internacional que cobreix sobretot l'Àfrica subsahariana, que m'encanta, que em xifla des que el vaig descobrir, a més col·laborador de La Vanguardia, i cada nou llibre que trau parlant d'Àfrica, doncs me l'he de comprar i llegir, sí. Bueno, pues ahí estaba. Más preguntas. Ui, crec que això em costaria molt. Sí, perquè m'agrada molt menjar i m'agrada molt tot el menjar, però diré que com a bona alcoiana i valenciana, doncs la paella. La paella, bueno, pues todo un clásico, un típico, pero hay que tenerlo. ¿Más preguntas? Doncs sempre llegir la muntanya. Si és d'Alcoi, millor. Exacte, sí, tenim paratges naturals, la veritat és que molt bonics, que ens rodegen i res, a 2 minuts caminant de casa i per tant crec que la muntanya sempre ens dona aquest aire fresc i aquesta pau que és necessària també treballant dins de la política. Más cosas personales de nuestra invitada. No, gens ni mica. No sou gens supersticiosa. Bueno, pues no es supersticiosa y nos queda una. Doncs la veritat és que sempre he practicat molt d'esport, m'agrada molt l'esport i molt divers, però ahir he de dir que des que vaig tindre a la meva filla m'ha sigut molt difícil continuar fent esport perquè, a més, ara mateix m'he de desplaçar tots els dies des d'Alcoi fins a València, és el que té la conciliació familiar i quan arriba allí m'apeteix estar amb ella i per tant he sacrificat el meu temps per a l'esport. Normal, pues deporte, política y familia no cuadra de momento. No. Lógico. Nayara Dabó Alcoyana es la nueva síndica de Unidas Podemos, mujer con fuerza, ilusionada, con ganas de gestión y esperemos que se pueda hacer efectiva todas esas propuestas
de su formación morada, ahora también dentro del Gobierno. Todo un lujo que haya estado con nosotros esta noche. La invitaremos en próximos programas para seguir analizando lo que nos interesa en la actualidad más inmediata en la valenciana. Gracias. Gràcies a vosaltres. Buenas noches, bona nit. Bona nit. Invitada especial esta noche en Ágora, así terminamos nuestro programa. Volvemos ya el próximo lunes, como siempre, a la misma hora estaremos con una invitada también. Estará la síndic del Partido Popular, en este caso Isabel Bonich, con nosotros el lunes. Gracias por estar ahí, buenas noches, bona nit.